Benvinguts amics, ja que el món està mirant seriosament el nou virus, que també seguim seriosos amb la nostra vida i les nostres activitats diàries per estar lluny d'aquest virus. Aquí en aquest vídeo intentem cridar l'atenció per conèixer coronavirus. Què és el coronavirus? Símptomes, tractament i riscos. Els coronavirus s'anomenen per les espigues que surten de les seves membranes que s'assemblen a la corona del Sol. Poden infectar tant animals com persones i poden causar malalties des de les vies respiratòries, que van des del fred comú fins a condicions perilloses com ara la síndrome respiratòria aguda severa. Un virus respiratori s'ha estès des de la Xina a mitja dotzena d'altres països, inclosos als Estats Units. Aquí teniu el que heu de saber. Segons les autoritats sanitàries xineses, un brot intencional de malalties respiratòries causat per un nou coronavirus ha assassinat almenys 124 persones i ha malaltís almenys 2 milions. L'esclat va començar a Wuhan, Xina, en un mercat que venia a viram marisques i animals salvatges. Ara el virus ha aparegut a 11 països més, inclosos el Japó, Corea del Sud, França, Austràlia i els Estats Units. Els investigadors d'altres nacions i en diversos estats nord-americans avaluen possibles casos. Que perillós és? El món està alarmat, però és difícil avaluar amb precisió la letalitat d'un nou virus. L'Organització Mundial de la Salut va declarar dijous que va declarar el brot una emergència sanitària global. Quan tenim una nova malaltia infecciosa, coneixem primer els casos més greus, la part superior de la piràmide, tal com estava, va dir el Dr. William Schaffner, professor de Medicina Preventiva i Malalties Infeccioses del Centre Mèdic de la Universitat Vanderbilt. A mesura que la investigació continua, sovint aprenem que hi ha persones menys greument infectades i fins i tot persones infectades que no es posen malaltes. Com es transmet? Va dir que el coronavirus de Wuhan es transmet amb tos i esternuts, com és el cas de la grip i altres virus respiratoris, va dir el Dr. William Payne. Els científics s'estrenen per entendre la facilitat de transmissió del virus. Un examen aproximat d'una família publicat divendres de la revista mèdica The Lancet va suggerir que el virus es passés d'un malalt en relació amb 6 persones més. Només 2 van tenir contacte amb el pacient inicial. On va començar el nou brot de coronavirus? El 8 de gener, The New York Times va informar que els investigadors xinesos havien identificat un nou coronavirus
com el patogen darrere d'una misteriosa malaltia que havia malalt durant 59 persones a Wuhan. Els casos es van relacionar amb treballadors d'un mercat que venia peixos vius, animals i ous. Després es va tancar i desinficar el mercat. Quina és la font del brot? Els animals són la font principal més probable del brot, però encara no se sap quins animals. Es creu que es van produir brots de malalties similars, incloses les SERS. Dels mercats d'animals vius, el coronavirus que causa MERS es transmet als humans pels camells. Però tot i que es pensava que els primers pacients malalts pel coronavirus de Wuhan havien contractat la malaltia al mercat, les autoritats xineses van dir que la malaltia també es pot transmetre de persona a persona. Un nombre creixent de persones, inclosos professionals mèdics que cuiden els pacients, s'han infectat. Això fa que el virus sigui més difícil de condenar. Benvolguts amics, aquest vídeo que us presentem no us permet tensar-vos, sinó tenir-ho clar i fer la nostra vida de manera adequada, especialment al dia a dia. Fins i tot diu que fumant o si estem a prop de la persona que fuma també és perillós. Per tant, en serem seriosos. Gràcies.